Milers de ciutadans bielorussos continuen mobilitzats al carrer d'ençà de diumenge passat, quan tingueren lloc les eleccions presidencials amb sospites de frau electoral. El president de Bielorússia, Alexander Lukashenko, que fa 26 anys que ocupa el càrrec, ha manifestat avui que darrere les protestes hi ha elements d'ingerència estrangera i ha advertit que les mobilitzacions es poden estendre cap a Rússia. Mentre continuen les protestes al carrer, l'oposició en bloc no reconeix els resultats segons els quals Lukashenko hauria obtingut un 80% dels suports. D'ençà de diumenge passat hi ha hagut 6.000 detinguts, ferits de porra, bales de goma i fins i tot d'armes de foc. Entre els manifestants, dues persones han mort. Les protestes han arribat també fins aquí, fins a les Illes Balears. Una cinquantena de ciutadans bielorussos residents a les illes s'han concentrat avui a hora baixa al passeig del Born de Palma amb el permís de la delegació del govern central. Entre crits de dictador, les persones mobilitzades han demanat a Lukashenko que torni a convocar eleccions i que alliberi el que consideren presos polítics. Alguns manifestants s'han mostrat molt preocupats pel nivell de violència a què ha arribat la repressió contra els manifestants al seu país. Liberación inmediata a los prisioneros políticos. Los están torturando. Es un régimen fascista. Es que Europa vea qué está pasando hoy en nuestro país. Es la violencia, es dictadura, el último dictador de Europa que está matando a nuestros hermanos, a nuestros padres, ahora mismo.